Bona nit. Avui obrim el cardàver informatiu parlant de la preocupació veïnal pels robatoris a la nostra vila. Són 140 propietats forçades en el que portem d'any i 24 vidres de vehicles trencats per agafar els elements que hi havia dins. També veurem com aquest matí algunes escoles han començat a fer les proves diagnòstiques imposades per l'OMSE als alumnes de tercer de primària. A diferència d'altres centres, però, l'escola Les Aigües hi està a favor. I a la secció de l'entrevista conversarem amb la regidora de Cultura, Marta Gordomí, per saber tot el que passarà al voltant d'aquest Sant Jordi. De tot això i molt més en parlarem al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Són 40 robatoris amb el que portem d'any a la vila de Cardedeu. Tot i ser menys que l'any passat, la ciutadania ha emès el missatge d'estop robatoris a Cardedeu. Recentment hi ha hagut 24 episodis de vehicles forçats. Aquesta situació, però, sembla estar resolta. Més robatoris a la comarca del Vallès Oriental, sobretot en poblacions on hi ha habitatges aïllats. A Cardedeu n'hi ha hagut 140 propietats durant el primer trimestre, el que és menys, però, del que hi va haver l'any passat. Tot i així han sortit missatges per part de la ciutadania amb el lema Stop Robatoris a Cardedeu que xoquen amb l'Ajuntament. Però la situació no és una situació extraordinària. Fa mal perquè genera un debat i genera un altaveu que és improcedent. El que sí ha estat més anòmal són els robatoris d'elements de dins dels vehicles. Tot i això, els episodis haurien conclòs després d'haver localitzat a les persones delictives. S'ha pogut localitzar la persona o dues persones que efectuaven aquests fets i ja estan imputats i, per tant, el tema s'ha reconduït, de fet, molt, molt profitosament, en aquest cas, per nosaltres. Des d'avui fins al dia 29 d'abril, els centres escolars faran les proves de tercer de primària que preveu la LOMSE. Molts centres d'arreu de Catalunya s'hi han oposat, ja que creuen que aquestes avaluacions fomenten la competitivitat i que no té en compte models pedagògics alternatius. No és el cas, però, de l'escola Les Aigües. Són les proves diagnòstiques de català, castellà i matemàtiques imposades per la LOMSE als alumnes de tercer de primària. És el segon any que se celebren i les escoles tenen de marge fins al 29 d'abril. El centre Les Aigües ha començat avui amb l'avaluació numèrica i la comprensió oral i lectora de llengua catalana. A diferència de les competències bàsiques, aquestes són de correcció interna. El centre el que fa és corregir-les, treure conclusions i a partir d'aquí tens capacitat de maniobra durant 3 anys per poder incidir en els aspectes que han sortit més fluixos. I tot i que no és el seu cas, hi ha centres en contra d'aplicar un model d'avaluació pedagògica únic. Per molt que tinguis un model pedagògic alternatiu, tothom ha d'aprendre a escriure, tothom ha d'aprendre a resoldre un problema de matemàtiques, tothom ha d'aprendre a expressar-se oralment, tothom ha de comprendre el que t'estan dient a nivell oral i tothom ha de comprendre quan està llegint un text. La setmana vinent, doncs, els resultats s'enviaran al Departament d'Ensenyament, que posteriorment els retornarà a baremats. Fa 8 anys que Cardedeu Respon organitza una recollida d'aliments per a les famílies més necessitades del poble. Durant tot el dia de dissabte es van donar productes als 5 punts diferents de recollida. Com és habitual, els aliments recaptats van ser llet, oli, llegums cuits i arròs majoritàriament. Encara no tenen una xifra definitiva, però preveuen arribar a les 3 tones d'aliments. A finals d'aquesta setmana ho entregaran a Càritas Cardedeu. Serà aleshores quan, en col·laboració amb serveis socials, faran el repartiment a les famílies amb greus dificultats econòmiques. Aquesta iniciativa popular és promoguda per ciutadans i entitats del poble. Gràcies. Això ara s'entrega ja directament aquí a Càritas, a Cardedeu, que en col·laboració amb serveis socials de l'Ajuntament ens fan el repartiment, em sembla que és quinzenal, les famílies de Cardedeu que ho necessiten.
500 professionals de l'àrea d'atenció primària de l'àrea metropolitana nord es van reunir divendres a la segona jornada de benchmarking a l'Auditori de Llinars del Vallès. Els equips directius dels centres han compartit pràctiques i experiències per treballar en xarxa i millorar l'atenció als usuaris. Tres-cents professionals de l'atenció primària de l'àrea metropolitana nord reunits per compartir experiències i resultats. Resultats assistencials de satisfacció de pacients i tot allò que fan cada dia. Volen que tots els centres treballin de manera més igualitària i millorin l'atenció als usuaris. Grups de millora dintre dels equips d'atenció primària, tallers d'alimentació saludable, maneres diferents d'organitzar les tasques, són de molts tipus. Són en relació amb la població i en relació també a l'organització interna dels equips. Som un territori amplíssim, amb moltíssims professionals i realment és portar experiències d'èxit d'altres territoris, doncs crec que ens pot ajudar. Un exemple d'èxit n'és el cas que han compartit des del centre de Barberà. A través d'un grup multidisciplinari, una reestructura en les agendes i una millor accessibilitat entre usuari i metge han reduït la demora de 14 dies a 6. El Vallès Oriental, però, és la comarca amb el millor posicionament a nivell de resultats. Tot plegat dins la segona jornada de benchmark a l'Auditori de Llinars del Vallès, organitzada per l'Institut Català de la Salut. Fins que la cosa s'endreixa, doncs, la feina és... I com us avançàvem al principi de l'informatiu, avui tenim aquí a la regidora de Cultura, Marta Cordomí. Molt bona nit i gràcies per ser aquí. Bona nit. Doncs bé, s'acosta un cap de setmana amb molta cultura i aquesta vegada Sant Jordi cau en dissabte. No sé si això és millor o pitjor que el fet que no sigui un dia laboral. Home, la idea és que sigui una miqueta millor, perquè justament doncs, segurament molta gent no treballa i serà una bona ocasió, si el temps acompanya sobretot, per poder sortir a comprar llibres o a comprar roses o a fer un tomet per les parades que hi haurà, segur. Perquè a més de fer aquest tomb per les parades, què més? Quins altres actes es portaran a terme al voltant d'aquesta diada? Bé, de per si hi ha una lectura que fan la gent del taller d'escriptura al Casal de la Gent Gran, que és el TECA, però a part també aquest any com a novetat cal destacar que hi haurà doncs, una mena de cercavila que és així recuperada d'alguna manera, que és aquest despertar de la cuca que hem dit, que és a idea de la comissió de Sant Jordi, doncs això, s'ha recuperat una cuca, una peça d'aquestes de cultura popular, d'aquestes doncs, amb cara, en aquest cas de drac, i una estructura així més o menys tova de tela, que és recuperada fa 40 anys i aquest any d'alguna manera reviscola i serà una cosa que acompanyarà la tarda de Sant Jordi i que pensem que a part de despertar la cuca despertarà molt d'interès. Perquè com s'ha restaurat aquesta cuca? Més que restaurar-la, la idea és, en tot cas, doncs, es va deixar de fer servir. En aquell cas era una estructura del grup del GAT, de teatre d'aquí de Cardedeu, molt històric d'aquella època, dels anys 70, i això, doncs, més que restaurar-la... Faltava potser alguna peça d'estructura del ferro, però en tot cas és recuperar-la que torni a sortir al carrer. Era un tema que es feia servir sobretot per reivindicació de la llengua o de les llibertats nacionals o polítiques, i en aquest cas doncs, serà un bon encaix també en una diada com és la de Sant Jordi. La cuca de Sant Jordi torna als carrers i en aquest cas doncs, això per regenerar una miqueta també el Sant Jordi aquí a Cardedeu. Perquè, a més, també s'ha rescatat l'auca de Sant Jordi que havien pintat els germans Castells, no? Exacte. El que s'ha fet és repartir-les entre les escoles? Això, la mateixa comissió de Sant Jordi, doncs, una mica amb aquesta idea de fer que aquest Sant Jordi doncs, fos més especial, aprofitant, a més, que era un dissabte, doncs, han provocat que això, que aquesta auca que havien dibuixat els germans Castells entorn també d'aquesta cuca, que era l'auca de la cuca de Sant Jordi, doncs, l'han, com qui diu, separat per trossos, han pogut participar en diverses escoles a l'hora de pintar-la, que era una cosa que quan es veu que quan expliquen no? que l'auca quan era sencera doncs la gent la pintava perquè era en blanc i negre, doncs podia pintar, i en aquest cas s'ha intentat incorporar les escoles amb aquesta gestió i també doncs, faran participar les escoles amb la construcció d'aquesta auca gegant com tenen prevista la Comissió de Sant Jordi. I una de les altres novetats d'aquesta diada és el joc d'endevina-la, no? Aquest jeroglífic. Explica'ns exactament qui participa, en què consisteix. Això és una idea que ens ha com una mica motivat la gent del Consorci per la Normalització Lingüística, de l'Oficina de Català, que està allà a Vilapequita. És una idea que ja havia funcionat tant a Canovelles, Granollers, Sant Celoni, aquí a la comarca. La idea és implicar diversos comerços perquè tinguin senzillament en el seu aparador un pòster en què hi ha dibuixat un jeroglífic i en aquest cas
Es tracta de esbrinar què amaga doncs, el jeroglífic pròpiament i llavors participar i resoldre'l amb això, doncs, amb una ulleta que té aquell mateix comerç, d'alguna manera això fa que la gent doncs, hi faci ballar una miqueta el cap a l'hora d'esbrinar què amaga doncs, aquest dibuix, i alhora fa que d'alguna manera anem a conèixer diversos comerços. Aquí a Cardedeu se n'hi han implicat 34 o 35, darrer, em sembla que se'n va posar un més, 35 comerços, per tant, podem anar a fer un tomb per Cardedeu en diversos comerços intentant esbrinar aquesta endivinalla que no deixa de ser això. No? És una manera de jugar amb la llengua i alhora també d'alguna manera treballar amb els comerços. I hauran d'esperar fins a dissabte o ja poden començar a participar? A partir del dissabte comença i llavors crec que és el 18 de juny que es reparteixen els premis, perquè això entra també en premis de diverses categories en què es poden aconseguir vals per fer despesa, diguéssim, en els establiments que sí que hi participen. En aquests 35 establiments, doncs qui guanyi podrà gaudir d'un val per poder-hi fer la compra. I no sé si ens podries donar algun consell per a aquesta gent que no sabem resoldre un jeroglífic. Val a dir que n'hi ha de molt senzillets i que segur que no costa gens. Vull dir que per poc que ens hi detinguem en l'aparador a mirar a què em pot amagar... Bé, això també hi ha una mica de traça amb això. Ara el dia, demà, de fet, hi ha una presentació d'un escriptor, en aquest cas, que edita llibres en aquest sentit, de poder treballar els jeroglífics a l'Espai 31, i allà, a part de poder explicar també aquest joc que pretenem fer conjuntament amb el Consorci, doncs a part també es donarà una mica de directrius per poder aconseguir resoldre aquests enigmes que amaguen aquests dibuixos. I la persona que ho aconsegueixi tindrà algun tipus de premi? Entre els que ho aconsegueixin hi haurà premis, tinc entès, va per edats, menors de 16 anys són un val per 30 euros, en tot cas sortejar entre els encertants, llavors per adults un val de 50 euros, o els que hagin resolt més jeroglífics en aquest cas, doncs s'hagin motivat a anar com a totes les botigues o a gran majoria, doncs poden aconseguir en un sorteig doncs, un val de 60 euros. I precisament avui han sortit les dades de l'índex dels lectors que diuen que els catalans llegeixen més llibres en castellà que en català i l'índex està en un 66% de lectors. No sé una mica quin balanç en fas tu, quina valoració en fas d'aquest balanç. El 66% llegeix en general, són lectors. 66% la població és lectora i d'aquests 66 la majoria són en castellà. Bé, això jo crec que també la lectura és... Hem d'atendre també el fet de que, com passa amb el cinema, no? La indústria d'alguna manera decanta que moltes vegades hi hagi molts llibres que són exclusivament en castellà o que sigui més fàcil trobar-los, sobretot en versions com poden ser de butxaca, per exemple, molt més assequibles, o fins i tot, com passa amb el cinema, hi ha gent que té més avesat poder llegir en castellà, i això és una qüestió que segurament a nivell nacional ens haurem de plantejar molt bé, o s'està abordant també, no?, des del món editorial, però en qualsevol cas, vull dir que són qüestions d'aquestes com a treballar en un sentit de promoció de la llengua, com ja et dic, com fem al cinema o en tants altres llocs. Per altra banda, que el percentatge de lectors habituals sigui d'un 66%, i en ocasions doncs, hauríem de veure també quan llegeix aquesta gent, no ho sé si és preocupant, però en qualsevol cas la nostra tasca des de cultura o des d'agents com la biblioteca o del sector de la Generalitat que vetlla doncs, per la promoció de les lectures convindria doncs, aprofundir en això, i és aquesta la idea, no? De fet, també de poder fer més tertúlies que animen d'alguna manera a això, a promocionar aquest voler llegir, també des de més petits, de ben petits, no? aquest apretar doncs, perquè la gent tingui gust a llegir, no obligació de llegir, sinó gust per llegir, que sàpiga gaudir un llibre o que sàpiga prendre un llibre que li ha d'interessar i, per tant, el gaudirà. No? I aquest poder triar i és una manera també d'acostar-se al poder, aprendre a llegir, no? D'alguna manera. Aprendre a llegir i a gaudir-ne. No? En tot cas, sí. Hi ha feina per fer, no? De fet, la mitjana europea està en un 68%. I et volia preguntar una mica com veus a la gent de Cardedeu, perquè sí que aquí tenim això, moltes activitats, moltes lectures, tenim l'aula de... l'aula de lectura, una mica com tu creus que a la població de Cardedeu encara li fa falta també una empenta? Molt... El cas és que no tenim dades concretes per poder analitzar tota la població de Cardedeu. Jo, pel que conec com a regidor de cultura, sé que
per exemple, la biblioteca funciona molt bé i es prenen molts llibres i tenim uns percentatges bastant doncs per estar contents del funcionament de la nostra biblioteca, per exemple. Clar, això és un indicador. Desconec si les vendes de llibreries doncs, són similars o iguals a altres llocs. També hem de comptar que hi ha grans superfícies que també venen llibres. Vull dir, això sempre hi ha un esbiaix i bueno, no em pronunciaré si no tinc prou dades. Però en qualsevol cas, això, la intenció de poder fer tipus d'activitats que promoguin la lectura, per exemple, com s'estan fent a la biblioteca, com s'intenten fer des de més menuts, però també des de més grans, de dir, estimular aquesta lectura fins i tot compartida, doncs em sembla moltíssim interessant i segurament engresca alguna més, no? Doncs esperem que aquest dissabte la gent s'engresqui, aprofitant que és dissabte i que compri molts llibres i moltes roses. Moltes gràcies, Marta, per venir a aquest vespre amb nosaltres. I ara continuem parlant de cultura. Us mostrarem la conversa que vam tenir amb en Quim Masferrer, o més conegut com el Foraster, a l'acabar l'obra Temps, que es va celebrar al Centre Cultural de Cardedeu la setmana passada. Temps és un espectacle en el que jo em plantejo com a autor què passaria si em quedessin només 90 minuts de vida. Aquesta pregunta tan fàcil, perquè mira que és senzilla, és de resposta complicadíssima. Pot criticar tot, es pot posar amb tothom, i al mateix temps també hi ha espai per l'humor, que és un espectacle d'humor, però és una tragicomèdia. Per tant, hi ha moments tràgics i moments còmics. I aquesta paleta de colors a mi m'agradava molt. I quan em va venir aquesta idea, la vaig titular Temps. I dic, va, els darrers 90 minuts de vida d'un personatge. Som-hi, Quim, comencem a treballar. Jo en soc l'autor, però he comptat amb la direcció de tot un referent per mi, que és en Ramon Fontserè, del Joglars. Quan era adolescent em diuen, hi haurà un dia que en Ramon del Joglars et dirigirà, i jo diré, no pot ser això, no m'ho crec. Per tant, doncs, he complert una miqueta un somni. La meva pretensió no és la de llançar missatges, sinó la d'explicar coses i compartir-los amb un públic, com en el cas d'avui a Cardedeu, que a més és molt content perquè la platea estava plena. Doncs compartir això per mi és la màgia del teatre, no? M'ha semblat una obra molt bonica i molt de comèdia. I vostè, què li ha semblat? Doncs jo, a mi se m'ha fet curta. La veritat és que m'ho he passat molt bé. Tenia bones referències, me n'havien parlat molt bé i corroboro que aquesta informació era correcta. I ara parlem de l'Aula de Cultura i les seves trobades al Centre Cultural. Fa dues setmanes la sessió es va haver d'anul·lar, però dimecres passat Carles Capdevila va visitar Cardedeu i ho va fer amb la seva conferència Educar amb humor. Quatre fills d'entre 7 i 20 anys, tots de la mateixa dona, com va remarcar durant la xerrada, li han donat moltes experiències que ara ha recopilat en forma de monòleg. Durant la xerrada va remarcar la gran diferència que hi ha entre nens i adolescents i com varia la paternitat i les pors que s'experimenten durant tants anys. Ell mateix va remarcar que la seva missió a la Terra és espavilar els petits i controlar els més grans. Una xerrada plena d'anècdotes i històries que van fer riure al públic assistent alhora que aprendre a educar millor amb bona filosofia. Curiosa que confiem en els nostres fills cegament. A mi la meva mare m'ho deia, avui dia veuen molt els nens, molt. No es veia res perquè l'aigua estigués a la seva temperatura, que s'està sonat, però no està en termòmetre. He tingut temps de perfeccionar molt la tècnica i per tant... L'educació és una cosa llarga, diguem, hem d'entendre-ho. Ell no. Ell de partir d'home, menys de 4, diu, com vols educar-lo sense conèixer-los? I com vols saber com l'educaràs? És que l'educació no és una cosa abstracta, és una cosa concreta, s'aplica a una criatura. I per tant, el context, com és molt important. I aquest dissabte, Sevilla no va ser l'única que es va vestir de gala. Cardedeu també va celebrar la Fira d'Abril. Unes 100 persones es van trobar al parc del Pompeu Fabra per lluir vestits de flamenc, ballar sevillanes i menjar peix fregit. Van ser-hi tot el dia, adults, joves i petits, ballant sense parar sota aquestes bombetes de colors. I
I des de divendres passat el Futbol Club Cardedeu ja pot dir ben alt que ha arribat als seus 100 anys de vida. A finals de la setmana passada es va inaugurar la celebració oficialment i es va fer al Centre Cultural de Cardedeu amb la presència de l'alcalde i amb la regidora Marta Cordomí, que avui ens visitava a l'informatiu. El programa d'actes d'aquest aniversari només ha fet que començar. El proper acte agendat és pel dia 5 de maig amb una xerrada a càrrec dels tècnics Paco Seirulo i Joan Vilà sobre la metodologia de Can Barça. I el calendari de propostes futbolístiques seguirà amb curses, exposicions i partits amb jugadors veterans del club. I els últims titulars competitius de Futbol Cardedeu és que hi ha molt bones notícies pels equips de la nostra vila. Com veieu, aquestes són les imatges de l'acte al Centre Cultural de Cardedeu de celebració del centenari, on veiem també la mascota que van decidir des del Futbol Club que representés aquests 100 anys de vida. Que és capaç de fer 100 anys, com ja anteriorment ho va fer. I grans amistats que jo estimava i ells m'estimaven a mi també, que avui en dia no hi són, un record per ells, per descomptat. Doncs això, jo vaig arribar amb el 75 aniversari aquí en el club i ara doncs, estar com a coordinador al centenari, la veritat és que, bueno, molta il·lusió, eh? Moltes ganes de fer coses, d'anar sumant. És un orgull formar part d'aquest club, més que res perquè te'n dones compte de la repercussió que té i de lo gran que és quan en formes part. Quan estàs ficat a dins del club, te'n dones part de la massa social que l'envolta i de la gent que en forma part. Em fa molta il·lusió, sobretot pertanyar dintre de l'equip, d'estar aquí i estar rodejat de gent que som la majoria del poble. Portem des del 14 d'agost treballant, 4 dies d'entreno, 3 dies d'entreno, caps de setmana, molt esforç, molt gimnàs, molt camp, moltes xerrades de l'entrenador. La veritat que ens ho estem treballant i estem ara mateix primers i és a base que ens ho estem guanyant tots, l'equip, el cos tècnic i la directiva i tothom. Però la majoria de vostès han sigut fiels al club i als seus colors. I és per això que avui el Futbol Club Cardedeu existeix, perquè vostès han sigut firmes. I fins aquí arriba el Cardedeu informatiu d'avui. Ara us deixem amb un reportatge sobre els 80 anys de l'Escola Graners, també un programa de microtips sobre l'alimentació durant l'embaràs i un batalletes de la Creu del Terme del Padre Coloma de l'any 1992. Tornem dijous a la mateixa hora. Bona nit. Molt bona nit.